Hola Neus, sóc l'Aina Clotet, bé, ens coneixem d'algunes vegades d'alguns actes així de cinema i tal, i per això et vull enviar aquest vídeo, perquè jo no sé si saps que jo sóc exalumna de la Pompeu Fabra també, de comunicació audiovisual, i m'he enterat que has fet una pel·li i m'encantaria poder treballar amb tu i poder participar, i em fa molta ràbia no haver-me enterat del càsting. La veritat és que el Jordi Balló i molts professors em coneixen, però vaja, és igual, que volia dir-te que estic a la disposició del que vulguis, que em rapo, em canvio el look, em poso morena, he fet d'Índia l'última pel·li, vull dir que el que vulguis, però m'agradaria molt, molt que em tinguis en compte per aquesta o per la segona part. Vale, gràcies, a veure si el meu telèfon, bueno, te l'envio amb el mail ara, vale? Merci.